Els governs europeus estudien potenciar l'ús de la bici com a principal mitjà de transport per a mantenir el distanciament social en la desescalada del confinament. També la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha anunciat que estudia mesures en aquest sentit. Laura Ribes ha parlat amb activistes del món de les dos rodes i amb una usuària que ha començat a pedalejar en temps de coronavirus com a mesura preventiva. Mantindrà este bon costum després de la crisi de la Covid-19? L'escoltem. Los días estos del confinamiento total, digamos, eso sí que era, vamos, yo voy por la calle, prácticamente no miro si vienen los coches porque sé que no van a venir, no te cruzas con nadie y aparte que te sientes así un poco como dueña de la ciudad. Alba és infermera i treballa a l'Hospital General de València. Ha utilitzat la bici en etapes anteriors, però després de mudar-se a un pis amb un ascensor massa estret, li suposava més inconvenients que avantatges. Ara ha aprofitat que una botiga especialitzada de la ciutat ha cedit el seu parc de bicis compactes per a treballadors essencials per a tornar a agafar el manillar. A mí se me ha reducido el trayecto de casa al hospital de media hora a 10 minutos. Por las mañanas madrugo mucho menos, por las noches no llego a las 11 de la noche a mi casa. Resulta que a l'hospital no ha trobat aparcabicis, una de les mesures que hauran d'anotar les institucions. Pues en el hospital me dejan dejarla en el vestuario. Intento llevarla a pulso, que no toquen las ruedas el suelo, y como tenemos toallitas cloradas para desinfectar superficies, siempre hago una especie de limpieza express cuando la dejo y cuando la voy a coger. És l'hora de donar un impuls a l'ús de la bicicleta a València? Y quizá para que la gente que todavía no se ha enganchado a esto, pues se enganche o se reenganche, como es mi caso, ¿no? Porque bueno, además nosotros tenemos la ventaja de tener un trazado de carril bici que está muy bien en comparación con el que tienen otras ciudades. De mi casa al hospital, salvo 100 metros, voy exclusivamente por carril bici. Jeroni Rico és membre del col·lectiu Margalló Elx en Bici i considera que s'han d'accelerar les passes per a ampliar les vies ciclables a la capital del Baix Vinalopó. Es pot començar, explica, per carrils temporals. Totes aquestes avingudes amples que tenen més d'un carril de circulació en una direcció, reservar un carril exclusivament per a la bicicleta, que això sí que s'està fent en França ja. Pues això, mira, al final nos estan donant la raó en el tema de la bicicleta, en fi, que hagi de ser per això i no per altres coses, pues bueno, bé. Des d'En Bici, col·lectiu que treballa en tot Espanya, estan convençuts que la bicicleta és la millor solució per a les recomanacions del transport individual quan comence la desescalada. Lo que no podem fer és que cada un s'empuja un cotxe. Crec que per necessitat, al final, la gent no és que diga ai, pues vaig a ser més responsable, no, és que no n'hi ha una altra. O fem així o mos carreguem el poble en 4 dies. No, el poble, el planeta i tot en general. El Servei de Bicis Públiques de València ha deixat de funcionar estos dies. Per la seva banda, l'Ajuntament d'Elx va decidir mantindre'l, però només unes 80 persones de 1.700 que l'utilitzaven diàriament n'estan fent ús durant l'estat d'alarma. La resistents. Pel que fa a les possibles mesures, a la regió de París assignen una quantitat de diners als veïns que vulguin comprar bicicletes. Però este model d'incentius, segons En Bici, va ser un desastre a Múrcia, per exemple. A la capital francesa ja posaren a prova la seva xarxa ciclista durant l'última vaga de transport públic. Com faran front les ciutats a aquesta situació? Quines mesures ens tindran reservades les institucions per a protegir la nostra salut i al mateix temps fer canvis cap a un model de mobilitat més sostenible?